veure una mica bon dia com es preveu el partit davant del Bilbao, un Bilbao que està en una ratxa molt positiva. Hi ha alguns que diuen que és com el partit de la jornada perquè veniu amb ratxes negatives i positives malgrat la derrota del dimecres. Com ho veus i com ho viviu? Bueno, crec que el primer de tot, sabem que juguem contra un equip que està en molt bona dinàmica, que han fitxat jugadors durant la temporada que els han donat un salt de qualitat molt, molt gran i ara estan jugant amb molta confiança. L'altre dia van jugar a l'últim partit molt bé a casa contra l'Unicaja i no els hi van donar cap opció de guanyar. I sabem que ens trobarem amb un equip complet, amb molt de físic i que ara mateix estan jugant molt bé. Jugant bé, es passen molt bé la pilota, tenen molt bon ritme, defensen molt, molt agressius, pressionen molt bé la pilota. Bueno, sabem que s'han de preparar per un partit molt dur, un partit molt difícil. Nosaltres arrosseguem amb alguns jugadors amb problemes dels últims partits. No vull dir res perquè crec que tenim encara esperança de que puguin arribar al partit, però bueno, avui hi ha hagut tres jugadors que no han pogut entrenar i esperem que arribin, que es puguin recuperar, perquè de moment ara, a dia d'avui, no són baixa, no? Però sí que és veritat que estan amb problemes dels últims partits que hem jugat. No? Bueno, preparar-nos el millor possible, sàpiguer que és un equip bo i bueno, pues donar el nostre màxim. Entenc que no vols dir quins són aquests jugadors. És que és tonteria, perquè comptem amb tots. Comptem amb tots. Comptem amb tots. O sigui, si després algú no pot entrenar demà, pues llavors ja la cosa serà, voldrà dir que no s'han recuperat. Però a dia d'avui comptem amb tots. El fet d'estar ja en aquesta dinàmica de dos partits per setmana, amb haver de recuperar els partits de Covid, bueno, tots aquests altibaixos que hi ha ara, per exemple, s'han canviat una altra vegada un partit de València contra Fuenlabrada, això m'imagino que també deu trastocar molt, no? En tot cas, físicament s'ha de fer un esforç gran, s'ha de fer un... Heu hagut de replantejar la manera de preparar físicament els partits o la temporada? Bueno, ens hem d'adaptar a la situació, sense plorar massa, sense fer-lo servir com a excusa, però bueno, és evident que si no haguéssim jugat l'altre dia i juguéssim un partit a la setmana, pues, el Moneke no s'hagués perdut cap partit, perquè jo crec que pot arribar el diumenge, no? Encara no ho sé segur, però diria que sí. I els dos jugadors que avui no han pogut, els altres dos jugadors que avui no han pogut entrenar, si no haguessin jugat el partit de dimecres, que va ser un partit en contacte, un partit físic, pues segurament mai saps, potser es poguessin haver fet mal amb un entrenament, no? Però evidentment l'exigència de jugar tants partits i tal, pues evidentment té més risc de que els jugadors pateixin problemes físics o que es recuperin pitjor d'un partit cap a l'altre, però bueno, això és el que hi ha. Estem contents de jugar dues competicions i sabem que l'exigència és màxima i bueno, pues si tenim alguna problemàtica, pues a mirar cap endavant i a intentar superar-la. Quines creus que poden ser les claus del partit de diumenge? Quin és el treball específic que esteu fent? Bueno, és un equip que té jugadors exteriors que són molt generadors, no? que tenen molta capacitat per anotar i per generar en situacions de bloqueig directe. I després pues, és un equip molt físic, atacant molt bé el rebot ofensiu, tenen pel baix, amb l'Inglis, amb el Delgado, que són jugadors pues, que tenen pues, bueno, bons moviments i sobretot molta capacitat per posar-te, per fer tirs de percentatge alt, diguem, no? A la pintura. Llavors, pues, bueno, tenim que estar preparats, que ells buscaran això, i després és un equip que té bon llançament de fora, jugadors que tiren molt ràpid, no? Com el Reyes, el Goodelock, bueno, molts jugadors, no? que tenen capacitat per tirar de tres punts. Bueno, és un equip que està fent un bàsquet molt, molt maco en els últims partits, escollim molt bé les opcions, que és un equip tàcticament bastant ric i que a més sabem, per les altres vegades que hem jugat contra ells, que és un equip que fa treballar molt bé la preparació dels partits, l'scouting que fan, no? I ells han tingut tota la setmana per preparar el nostre partit i evidentment pues sabem que ens posaran en dificultats, perquè és un equip que canvia molt d'un partit a l'altre les defenses que fa i com preparen el partit, no? Bueno, pues, tocarà llegir i adaptar-se.
Pedro, encara no havíem tingut oportunitat de demanar-te per la Copa del Rei. Què vas pensar quan vas veure que sortia el Barça? No, bueno, la veritat és que no... No sé el que vaig pensar. Ara mateix estic... Ja, se m'ha oblidat ja el que vaig pensar. Ara mateix és el partit del Bilbao i després tenim el partit del Darussafak a casa, que s'està demostrant que amb aquesta competició europea el guanyar a casa és absolutament fonamental, i després encara tenim un partit de Lliga CB. No? Llavors, pues, bueno, ara mateix tenim que estar per el que tenim que estar, i l'únic important ara mateix és el partit de Bilbao.